Una altra de les possibilitats de l'eina Instamaps és tematitzar, treballar o mapificar informació basada en codis municipals. Per mostrar-vos un exemple pràctic i real, començarem el nostre treball en el navegador i cercarem dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya. Les dades de població per comarques de l'IDESCAT. Tenim aquí la primera cerca, la que ens interessa, i aquesta és la informació que volem, relativa a la població de Catalunya de 2018 per comarques. Podríem copiar aquestes dades, però baixarem l'arxiu Excel amb aquest botó d'aquí. Anem a fer-ho. Anem a visualitzar aquest Excel. L'obrim. Aquí detecta Excel, que és una extensió XLS, i si el volem obrir li diem que sí. I habilitem l'edició per poder treballar. El treball en els mapes d'Instamaps sempre comença en el treball de dades. Així ho hem de tenir clar. Com més netes estiguin les dades que llancem a la nostra eina, més fàcil serà el procés de mapificació. Aquestes són les dades. Veiem que aquí hi ha una sèrie d'informacions de dades i també de metadades relatives a aquesta informació. Aquí tenim el productor de les dades, l'Institut d'Estadística de Catalunya. Anem a treballar aquestes dades. Per fer-ho, deixarem intactes aquesta dada tal com l'hem baixat del web i farem una còpia. Desplaça i còpia i fem una còpia d'aquesta pestanya. Una la deixarem com a original. Dades originals, per saber d'on hem tret aquestes dades. I l'altra pestanya pot ser la capa de treball. Instamaps llegeix sempre la primera pestanya que troba. Per tant, si la informació la tinguéssiu a la segona pestanya, l'hauríeu de prioritzar per davant i salvar. Deixarem la capa de treball per davant i la salvarem. Ara farem una mica de neteja. Primer traurem tota aquesta informació de la capçalera. Instamaps necessita trobar a dalt, a la primera fila de la columna, els noms dels camps. Suprimim. Aquí li direm el nom que necessitem. Comarca. Traurem informació perquè només volem mapificar l'estat de l'actual població i suprimirem aquesta informació d'aquí. I noteu que a part de les comarques hi ha una informació addicional aquí, del total de Catalunya, o altres àmbits, que esborrarem, i de la mateixa manera esborrarem també el nom de l'Institut d'Estadística de Catalunya. Farem l'atribució per allà on s'escau. Instamaps pot llegir aquests topònims, i si ho féssim, ens situaria un punt en el centroide del topònim. Però el que volem mostrar-vos és una opció més interessant, i és que anem a donar-li el codi comarcal de 2 dígits. Creem aquest camp codi, que és relativament senzill. El codi comarcal és un codi de 2 dígits, de l'1 al 42. El creem en un segon, senzillament extrapolant aquesta informació pel conjunt de les comarques. Aquí ho tenim, Vallès Oriental 42. Però hi ha 2 excepcions provocades perquè les comarques també són vives. Un és el canvi de nom de l'Aran, que actualment s'anomena Vall d'Aran. Anem a retallar aquesta informació i l'enganxarem de moment aquí sota. Estem netejant aquest arxiu. Bages recuperarà la seva posició 7. Se suprimeix cap amunt. I l'altra cosa que hem de considerar és que el Moianès, la darrera comarca creada, té el número 42. El 22 no, el 22 li correspon al Montsià. Retallem. També enganxarem aquí, ara sí, com a 42 el Moianès. Això ja ho podem fer ara mateix. I aquest espai d'aquí el reservem al Montsià i fem pujar la resta. Suprimim, cap amunt, Montsià 22,
I ara només ens queda posar on cal, disculpeu, l'Aran, control X, va per davant en ordre alfabètic dels Vallès, insereix cap avall. I el Moianès, el 42. Ara sí que ho tenim, Aran 39, els Vallès i finalment el Moianès. Ara sí que tenim aquestes dades treballades, normalitzades per poder ser arrossegades a Instamaps. Salvem aquest arxiu i li diem que ho volem salvar. No, no volem aquest format que és HTML. Volem senzillament un Excel o un CSV baixa. Li podem canviar el nom per un més explicatiu que sigui Població Comarcal 2018. Doncs bé, aquest arxiu ha quedat a la carpeta de baixades. A veure si és cert, tornarem a veure on l'hem salvat. Farem una anomena IDESA. L'hem baixat aquí, dins de la carpeta Downloads. Molt bé. Dins de la carpeta Downloads farem un salvar com per posar-lo a la carpeta de treball que nosaltres tenim, que no serà Downloads, sinó serà aquesta de l'escriptori que estem treballant i que és Joc de proves Instamaps i població. Desarem. Ara ho tenim correcte. El treball amb Excel acaba. Tanquem i tanquem el web i anem a treballar aquest arxiu. El tenim aquí. Població Comarcal 2018. Aprofitem que Instamaps és drag and drop per senzillament agafar l'arxiu i arrossegar-lo. I l'obrirem aquí i obrirem aquí l'Instamaps. Perdoneu, que no està obert. En tancar el web hem tancat l'Instamaps. Anem a Instamaps. Iniciem la sessió, acceptem i iniciem aquest nou mapa. Ara sí. Estem a l'editor del mapa, un mapa en blanc, i ara el que farem és anar a la carpeta Joc de proves i arrossegarem aquesta informació en aquest mapa en blanc. Instamaps ens demana ajuda. No ha estat capaç d'entendre aquest arxiu. L'ajudem, tot indicant-li que aquí hi ha codis, que aquests codis són codis de caire comarcal. Noteu, però, que Instamaps separa municipis, províncies, àrees bàsiques de salut, àrees bàsiques dels serveis socials, àrees de planificació, bases censals, partits judicials, àrees bases de policia, regions sanitàries i regions policials. Totes les codificacions que ens van arribar, intentem entendre-les per facilitar-vos l'eina. Les geometries d'aquestes àrees estan intrínseques a Instamaps. Nosaltres ara el que farem serà ajuntar les geometries, els límits, amb la vostra informació. Aquí li diem que són comarques, que aquest codi que li hem posat és de 2 dígits i que aquests 2 dígits estan en el camp codi. Processem l'arxiu i Instamaps comença aquest procés d'ajuntar les vostres dades amb les geometries que intrínsecament té l'eina. Cliquem i això és el que tenim. Veieu la població de 2018 d'una comarca determinada i amb aquest codi determinat. Aquest és un mapa poc visible, que no ens mostra gran cosa. Anem a fer ara una estilització d'aquesta capa. Noteu que el que hem fet és crear una capa de població comarcal, que la tenim aquí. Ara el que farem és una estilització, per tant tenim el llapis en groc, estils, i li anem a indicar que volem un estil per categories d'aquesta capa pel camp Població de 2018. Amb una paleta que es noti que va en creixement, aquesta població, en funció de la població de la comarca, per intervals. I
i hem de triar quants intervals volem. En farem 5. Instamaps ens proposa uns de determinats que ens poden ser útils o no. I el que farem és senzillament dir el nom dels intervals. D'un a 75.000 habitants podria ser un dels intervals. De 75.001 fins a 150.000 habitants. De 150.001 fins a 300.000 habitants. De 300.001 fins a 500.000 habitants. I de 500.001 fins a 2 milions per veure el barcelonès, que sempre acaba pesant molt. Canviem aquesta estilització. I aquí tenim el mapa resultant. Potser encara hauríem de treballar una mica més aquestes dades, però bé, aquí ja es veu on es concentra majoritàriament la població de Catalunya amb aquestes dades. Ara el que ens quedaria seria triar el nivell de zoom. Triar una capa de fons. En aquest cas podríem triar una capa de fons gris sense res més. El mapa ja és explicatiu per se, no cal que hi hagin els carrers i els rius, ja que es tracta d'un mapa temàtic. Li donem un nom, aquí mateix, que pot ser Població de Catalunya 2018. I ja podem passar a la publicació final d'aquest mapa afegint-hi els conceptes que vulguem de privacitat. Aquí podríem atribuir l'IDESCAT, ja que les dades són seves. Això seria net, posem enllaç, etc. En aquest cas, la llegenda sí que és necessària, la llegenda serà aquesta, on s'expliquen aquestes mateixes dades. M'està bé? I senzillament indicarem aquí, a paràmetres del visor, que en ser un mapa molt senzill, no volem res més que no sigui la llegenda. Per tant, ja ho tenim aquí, fem la publicació del mapa, molt bé. Instamaps ens dona l'enllaç del mapa, el codi per insertar-lo al nostre web, el frame i, finalment, la possibilitat de visualitzar aquest mapa resultant, on notem que aquesta és la informació, que aquí tenim la possibilitat de visualitzar la llegenda. Si volguéssim que aquesta llegenda es visualitzés oberta en arribar perquè l'usuari no hagi de treballar aquest aspecte, anem novament al procés de publicació i a llegenda li direm que volem que la llegenda sigui no tancada, sinó oberta. I tornem a publicar. Amb això, amb aquest sol canvi, ja veurem el mapa, la llegenda arriba i arriba oberta. Aquí tenim la llegenda oberta i aquí tenim finalment el mapa. Clicar en qualsevol punt de la informació, doncs ens apareixeria la informació associada a aquesta llegenda. I acabem aquí aquest nou vídeo i esperem que us sigui d'utilitat i que exploreu totes aquestes possibilitats a partir dels diferents codis que utilitzeu en el vostre dia a dia.